La residència Marisol, on hi ha dos positius de coronavirus entre els residents, ha estat la primera on s'ha dut a terme l'actuació de desinfecció de les instal·lacions per evitar contagis amb la resta d'avis i àvies i també amb el personal, un procés que se seguirà a Calella a la resta de residències, que són un total de 5, seguint les indicacions de la Generalitat de Catalunya, atenent a la condició d'especial vulnerabilitat de la gent gran davant la Covid-19. Els treballadors de la brigada municipal designats per l'Ajuntament han accedit a la residència a les 7 del matí i han polvoritzat totes les estances, les comunes i també les habitacions amb un producte higienitzant que és inocu per les persones. Seguit d'aquestes recomanacions es podia fer servir aquests productes higienitzants el que vam comprar ja fa setmanes, i bueno, l'aplicació la fa personal de la brigada, que té titulació per fer aquestes feines, perquè són de la brigada de jardiners, i ells estan titulats per poder fer aplicacions de productes fitosanitaris. En principi havia descartat fer habitacions perquè tenen, a molts avis els tenen confinats a les habitacions, però al final avui, com hem parlat amb la directora, com hi hem anat a les 7 del matí, ens ha demanat si podíem fer habitacions i també